En diverses ocasions a la meva vida m'ha tocat socórrer persones que estaven dins d'una casa cremant, amb flames, amb foc. El que la gent busca de seguida se n'adonen del foc són les portes. Per què? Perquè per les portes és per on surten del problema per poder-se posar fora de perill, per estar segurs. Algunes vegades m'ha tocat inclòs trencar portes per poder socórrer gent que estava dins. Són moments molt dramàtics. I això m'ha fet pensar en el text on Jesús va dir «Jo sóc la porta». Quantes vegades hem pensat que és un lloc on obligatòriament s'ha de passar, no? Quan Jesús s'identifica amb la porta, s'està identificant amb això. Estem en un món que s'està enfonsant, que està en flames, que està en perill. Estem en situacions de les que no sabem com ni per on sortir. I ell t'està dient «Jo sóc la porta». Si passes per mi, et posaràs en un lloc segur. Et dones compte com canvia el sentit del text de Joan 9? Jesús és la porta, és el lloc on tenim que anar per posar-nos fora de perill.